Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de parlar-vos. La tentació em portaria a explicar-vos la història d'aquest castell, començant pel començament i acabant pel final. No és el moment més adequat. Deixeu-me només dues reflexions de caràcter històric i dues de caràcter polític. La primera, de caràcter històric, recordeu que s'ha citat fa un moment, des d'aquest castell es va bombardejar Barcelona, per exemple, el 1842, el bombardeig del general Espartero. Després d'aquell bombardeig, quan se li va preguntar al general Espartero a les Cortes per què havia bombardejat Barcelona, la seva resposta va fer història. La resposta del general Espartero, regent d'Espanya, va ser porque a Barcelona hay que bombardearla al menos una vez cada 50 años para que se acuerden de quién manda. La segona anècdota històrica. Aquest ha sigut l'escenari de molts moments tràgics de la nostra història, però com que sóc historiador i sovint m'ha tocat fer història de la guerra, potser no és del tot elegant en un context com aquest, però no m'hi puc resistir. També ha sigut l'escenari d'alguna de les nostres victòries més extraordinàries, com la del 26 de gener de 1641. Ara, les derrotes i les victòries no venen, afortunadament, per les armes, venen pels vots. A vegades ens derroten amb els seus vots, i darrerament ho veiem sovint com els pactes entre el PSOE i el PP serveixen perquè governin en el meu municipi, perquè governin a Euskadi o perquè es posin d'acord sobre quin ha de ser el futur del castell de Montjuïc. La nostra victòria vindrà pels vots, la nostra victòria l'heu d'impulsar vosaltres, vosaltres heu de ser els protagonistes de la nostra victòria ha de ser una victòria política que guanyem en les urnes, elecció rere elecció i finalment en un referèndum d'autodeterminació que ens porti a la llibertat. Bona feina!